Bon dia, morsaors. Avui han vingut al Cira, un lloc que els havíeu recomanat molt. Acompanyats d'una de les millors falles del Cira. La falla de la Gallera. Au! Per a picar trauen cacau fregit, olives xafades, un pla de tomaca amb un poc de capellà per damunt i un pla de creïlles casolanes. Encara que la xica ens va recomanar tastar els seus mejillons, que la veritat que estaven molt bons. Després tastarem els seus entrepans més típics, com el de figatells, en sobrassada, ceba, anxoa i uns sallets per damunt. Una combinació molt original. La seva brascada en productes de molt bona qualitat i del mercat de proximitat. El de sèpia, Pues no tenían ganas de venir a almorzar un bon bocadillo de sepia. Així està Víctor, el president, pegant-li mos. Pareix que li agrada. El local està freqüentat per gent major de tota la vida i és molt complicat aconseguir llocs sense reserva. De fet, nosaltres l'aconseguirem gràcies als xics de la Gallera. També preparen guissos o calderos en reserva prèvia. Acabem l'esmorzar en uns postres casolans. Com està? Impressionant. I en un bon cremaet. Este esmorzar es troba al Mercat d'Abastos del Cira. Xics, estigueu atents que enguany la ruta és al Camp del Gall.